Hem volgut començar aquest acte retent homenatge a tots els creadors i artistes, companyies i empreses que en els pitjors moments de la pandèmia han ofert desinteressadament als seus conciutadans el seu talent i les seves creacions. Que més que mai necessitem valors, mètode i convenciment. Treballar pel teatre, per la cultura, per Barcelona. Mantenim l'aposta pels compromisos adquirits amb espectadors, artistes, companyies, productores durant la temporada passada. La col·laboració propicia una fórmula d'èxit i la millor resposta per afrontar les necessitats de les arts escèniques al nostre país. Tornem a arriscar, amb volum d'inversió, en nous projectes artístics i amb la il·lusió i les energies renovades. Tot és qüestió de confiança. Conformem amb la suma de milers d'espectadors una sola, única i indivisible unitat familiar.